nom del Pare, del Figlio e dell'Espírit Santo. La pau sigui amb vosaltres. Queridos hermanos, estamos aquí reunidos para celebrar con alegría la Eucaristía. Es un temple que ens constitueix en una família estimada pel Senyor, alimentada per la seva pròpia vida en l'Eucaristia. Així és com la ciutat comtal i tota Catalunya es reuneixen en aquest temple. Tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Inaugurante la nuova torre d'aquesta basilica, en el centenario de la mort del venerable Antoni Gaudí, l'arquitecte de Déu. Us beneïm, Senyor, Pare Sant, i us donem gràcies, perquè abans de crear el món vau constituir el vostre Fill, Jesucrist, com a principi i fi de totes les coses. I per mitjà d'ell, amb un designi d'admirable d'amor, vau elevar la humanitat fins a vos, per misteri de la seva mort i resurrecció.
Ahora te suplicamos que derrames el Espíritu Santo sobre tu pueblo, al que has inspirado para levantar esta torre hacia el cielo, lugar de tu morada.